Hola, cuinateques! Mireu quines costelles de porc us portem avui, fetes al forn amb salsa barbacoa. Us ve de gust? Au, va! El primer que farem serà preescalfar el forn amb aire calent més grill a 220 graus. Començarem a preparar les costelles. Tallarem els costellams per la meitat per tal de que quedin ben distribuïts al recipient que anirà al forn. Us he de dir que amb aquesta recepta mengem 4 persones. Amb una bona guarnició farem un plat ben complet. Un cop els tinguem tallats, els salarem pels dos costats. Afegirem pebre negre mòlt, una mica de farigola, una miqueta més d'orenga, all en pols i pebre vermell fumat. Finalitzarem amb un bon rajolí d'oli d'oliva i començarem a fregar-ho bé amb les mans per tal de que quedin ben impregnats. Serà el moment de ficar-ho al forn durant 30 minuts. Abans de continuar amb la recepta, us convido a subscriure-us al nostre canal. Passats els 30 minuts, traurem les costelles del forn i ens disposarem a donar-los el toc especial. Anirem col·locant les costelles en un tros de paper d'alumini i les pintarem per tot arreu amb una bona quantitat de salsa barbacoa. Quan les tinguem pintades, les empaquetarem i les tornarem a posar al mateix recipient. Tirarem una miqueta d'aigua per estovar el que ha quedat enganxat i evitar que es cremi al fons de la cassola. Tornem cap al forn. Aquesta vegada ho baixarem a 160 graus, sense grill, i ho deixarem durant una hora. A veure... Una mica més... Sí, una hora. Ara vindrà la guarnició, però subscriu-te si encara no ho has fet. Tallarem un pebrot verd a trossos grandets, tallarem les patates a trossos mitjans, farem el mateix amb 2 xampinyons portobello dels grans, pelarem i tallarem una pastanaga a rodanxes
Continuarem amb la ceba tallant-la a trossos mitjans. I per últim, esclafarem 2 grans d'all i afegirem unes fulles de llorer. Apa, ja tenim preparada la guarnició. Un cop hagi passat l'hora de forn, traurem els paquetets de costella i els posarem a un altre recipient. Tirarem un raig d'oli d'oliva a la cassola i posarem les verdures que acabem de preparar. Afegirem una mica de sal, una mica de pebre negre, orenga, pebre vermell fumat i rematarem amb un últim rajolí d'oli. Remenarem bé per integrar tots els ingredients i mentre les costelles reposen, ficarem les verdures al forn a 200 graus durant 30 minuts. Aviam aire calent, 30 minuts, llestos. A meitat de cocció donarem unes voltetes a les verdures perquè es cuinin bé per tot arreu. Passats els 30 minuts, retirarem la cassola del forn i tornarem a moure aquesta guarnició una vegada més. Obrirem els paquets de les costelles i les posarem per sobre de les verdures i donarem un toc especial característic de moltes de les nostres receptes: el vi ranci. Ho regarem tot molt bé i donarem una última capa de salsa barbacoa a les costelletes. Per finalitzar, donarem l'últim cop de forn per caramelitzar la salsa i el vi ranci, 10 minuts més a 200 graus. Mare meva, quin festival de costellam! Aquestes costelles de porc amb salsa barbacoa us agradaran tant que les repetireu moltes vegades. Us llepareu els dits. Salut i bon menjar!